Doncs jo soc la Júlia Serrasolses i, bueno, el cartell posava Púrria, però ara bueno, som un projecte, ens diem Ginestar i ara vinc com a representant, tot i que després del Pau també ens acompanyarà. I faré una cançó que es diu Des del cel i parla del procés d'apoderament d'una dona que ha patit violència masclista. Escriu que no, la mare diu tant de bo, tot acabarà en tempesta. Diu que és millor tot plegat, esguinçada fins a l'ànima, història amb vidres trencats. I diu que ja no mor, que com la Mercè Marçal és forta i ho pot tot, i que quan pensi en com va anar recordarà aquests dies tristos, tenint clar que no van ser en cap cas dies submisos, que abans viuda que morta criden les companyes des del cel. Des del cel de la revolta. Diu que tot va molt millor, que les filles s'han fet grans, que hi ha llum a la foscor. I diu que se'n va sortir, no hi haurà pedres prou grans per aturar el seu camí, i que quan pensi en com va anar recordarà aquells dies tristos, tenint clar que no van ser en cap cas dies submisos, que abans viuda que morta criden les companyes des del cel. Des del cel de la revolta. Que el vell escriu que no, la mare diu tan de bo, tot acabarà en tempesta. Per totes elles.